Quina calor! Quantes coses tindré que fer avui? Mai n'acabaré. Para. Retrocedim. Aquesta és la Daniela Gutiérrez. La Daniela, com qualsevol persona, té els seus hobbies, però per culpa de la feina extra a casa, no els pot fer. La Daniela, després d'arribar a casa de la feina, es passa hores i hores fent tasques domèstiques. Això li impedeix realitzar els seus hobbies. Bon dia, ja estic a casa. Bon dia, carinyo! Què tinc que fer per ajudar-te? Aquest és en Biel. En Biel, sempre que arriba de la feina, pot realitzar els seus hobbies, com mirar la tele o anar al bar amb els amics. I això és la sobrecàrrega. Una persona de la família s'encarga de tot, mentre l'altra disfruta del seu temps lliure. Bones, és la mare de l'Eloi Hernández? Oh, sí, hola, sóc jo. Què ha passat? Truquem de la Federació Esportiva del Futbol Club Barcelona. El seu fill ha patit una lesió i necessitem que el passin a buscar. Mare de Déu, jo no estic molt ocupada. Sisplau, truquin al seu pare. Cap problema, hem trobat el número facilitat a la nostra web. Ara el truquem. Mira Fàbregas per Iniesta xuta! Sí, sóc jo. No m'ha informat. Bé, d'acord, ara aniré jo ara mateix. I això és un bon exemple de com estalviar la sobrecàrrega. Junts es divideixen bé la feina i així poden disfrutar el seu temps lliure. Animem a totes les famílies que es divideixen bé les tasques per tal que això sigui possible.